Parc és un centre de reciclatge on hi ha objectes tornats a emplear i s'han construït per tot el centre amb objectes reutilitzats. Consistia en que es van endur per tot el centre explicant-nos com s'ha reciclat, com es reciclava. Ens van ensenyar diversos objectes que estaven reciclats. Vam aprendre que les coses se poden emplear més d'una vegada, que es poden tornar a reutilitzar i també ens van ensenyar el temps que tarda en tornar-se a emplear les bosses que se reciclen totes soles de la forma natural, que poden ser mils d'anys, que és molta estona. Sí, va estar molt entretenuda i l'únic inconvenient que va passar és que el tren estava romput. A mi m'agradava, va ser interessant, ens van endur per tot, ens van ensenyar coses reciclades, doble utilització. L'únic que és això, que el tren no va funcionar i hauríem d'estar pendent d'aquestes coses perquè si ens duen de visita i ens diuen una cosa pues s'hauria de complir. Sí, reciclam i ho reutilitzam. Més que reutilitzar, reciclam, posam les bosses desfent dividides en apartats per després tirar en el contenidor que toca. Jo en casa no reciclava, però des que vaig anar a aquesta visita me va donar que sí, me va convèncer. I des d'ara sí que reciclo.